sostenible de l'Institut de Secundària Cotes Baixes en Alcoi. un projecte absolutament suggerent i creiem molt interessant per a que estiga i forme part de les entrevistes que fem en l'hora del Medivent de Radio Alcoi. I per a parlar-nos del projecte i, i saber més d'aquesta iniciativa tenim a Miguel Ángel Ivars, que és professor d'Energies renovables de l'institut, i diguem el promotor d'aquesta iniciativa o per almenys el coordinador de tota aquesta activitat. Sí, així és. En un principi nosaltres tenim un cicle formatiu d'energies renovables en el qual es venen alumnes de totes les parts d'Espanya i el que volíem fer era pues, que tinguessin un accés millor els alumnes a lo que són les noves tecnologies i poder treballar en elles i aplicar-ho a, a un cas real. No? En una primera idea es va, es va informar a, a lo que és direcció de poder utilitzar aquest espai que estava infrautilitzat, que estava sense tindre ninguna utilitat així en el centre, i eh, ocupar-lo per poder ficar pues, una espècie de, de simulació de casa o mitjançant un contenedor una caseta d'obra poder aplicar aquestes energies que nosaltres estàvem dins de l'aula donant tots els dies. No? Necessitem les energies renovables com és la fotovoltaica o, per exemple, el eh, que és la mini eòlica, necessitem estar al en el carrer per aprofitar aquesta energia que és el sol o el vent. Eh, efectivament, el director pues, va veure la idea que era una idea molt bona i que podia servir-nos eh, no sols per al cicle d'energies renovables, que també teníem un cicle de carpinteria i moble, i ens podien ajudar en construir la casa. A més, tinguem més cicles d'electricitat i també podrien fer la instal·lació elèctrica i també doncs, van comptar en el cicle de mecanitzar per poder fer el que són estructures o materials metàl·lics que necessitem en la casa. Al mateix temps, serveix com una lliçó per a tot el, de, el reste d'alumnat com a fer una, una vivenda sostenible, no? és el que estem buscant, en el qual s'utilitzen pues, uns recursos de en dia, però no comprometem els recursos per les noves generacions. No? És molt important utilitzar eh, materials que siguin respectuosos en el medi ambient i, a més, comptar en, la, en, en les empreses del voltant no? que estan treballant en aquests productes i eh, que millor que treballar en els productes de, de, de la nostra comarca, no? en, en empreses de la nostra comarca. I això va ser la idea. Vam començar ahir, eh, ens ha costat molt, eh, necessitàvem molts recursos del centre, la direcció de la veritat és que ha estat ahir sempre davant i ajudant-nos, inclús diguem fem-ho bé, no? impulsant, impulsant, impulsant ajudant, sí. Impulsant, exacte. I eh, es va fer el que és la plataforma de formigó, es va deixar preparat lo que és una instal·lació una espècie de geotèrmia, no? de, de baixa entalpia, que es diu que és de baixa temperatura, per poder aprofitar pues, la temperatura del subsol. També vam deixar posat el que és un tub per a l'aerotèrmia, per a poder recollir aire fresc de, de l'exterior i poder ambientar la, la vivenda. I es queden unes instal·lacions que estem ahir, com és, per exemple, la instal·lació domòtica i eficient de, de l'energia elèctrica, la instal·lació fotovoltaica, que va al teixo de, de la mateixa casa, o, per exemple, la, la mini eòlica, que ficarem una torre en la qual posarem un aerogenerador i també produirem energia elèctrica. A més, també està previst el que és la solar tèrmica per a calfar l'aigua i, i el futur s'esperem fer un nord ecològic, no? completant tot el que és el, el sistema de la vivenda sostenible. No? també el producte d'ací de l'horta pues, que els xavals el coneguen i fer-lo automatitzat. Encara que queda prou del projecte, estem en una fase bueno, ja diguem consolidada o, o per almenys en una, en una visió ja prou, prou definida, però a dia d'avui ja heu rebut guardons, i ja heu rebut premis eh, a nivell nacional. Sí, mitjan... quan estàvem construint la casa ja vam presentar el projecte eh, els premis d'educació nacional, en estos premis van quedar semifinalistes, es presentaven com a centre i van quedar semifinalistes. Al mateix temps estava presentant-se un altre grup d'ací del centre i escotes baixes, que és el, el grup d'Ecodimoni, que és un projecte sobre un vehicle sostenible, no? són prototips en el qual fan carreres, en... primer van començar amb combustible i ara estan ja en plaques sobre fotovoltaiques, i estos sí que van guanyar el Premi Nacional d'Educació a través de l'AMPA. Ells es van presentar com a una associació col·laboradora no? d'educativa de, de, de i van guanyar el Premi. Nosaltres vam quedar semifinalistes. Després d'això es van presentar els Premis Giner de los Ríos i que està patrocinat per la Fundació BBVA i així sí que han guanyat el, guardó el primer el guardó a el millor treball en la categoria especial, el millor treball que s'ha presentat. Mm -hmm. És un treball educatiu més que tècnic, el que passa que a nosaltres afecta la part tècnica, no? doncs la construcció de, de fusta, el que són les energies renovables i altres departaments com el de mecanitzat o, per exemple, el de màrqueting, no? que també hi havia un, una espècie de projecte de com fer un plan de màrqueting sobre la casa sostenible. Sí, perquè juntament amb el mòdul d'energies de renovables també està el de fusteria i moble. I per això tenim aquí també a José Miguel Martínez, que és professor tècnic. Hola, José Miguel. Hola. Com ha anat el, el projecte des de la vessant de la fusteria i el moble? Pues estupendamente, fue una aventura, fue una oportunidad también, porque nuestro módulo, desgraciadamente, como muchos módulos, pues no tienen la fluencia, no tienen el éxito, no son módulos tan estrella como pueden ser otros. Y siempre que vemos algo de este estilo, vemos una oportunidad para motivar al alumnado, que hagan algo en conjunto. Promovemos mucho, además de, del trabajo unipersonal, el trabajo en equipo, o saber trabajar en un entorno eh, con compañeros, compañeros de todo tipo. Y eso lo fomenta. Un proyecto como este es ilusionante porque se trabaja con, con medidas grandes, se trabaja con cosas que se ven. Y entonces cuando se empieza a funcionar y, y ven que cada uno hace su parte, todo funciona, todo se lleva bien, pues eso anima bastante. Eso desde el punto de vista un poco de alumnado, que ahora os contará os Susana. Punto de vista técnico, pues nosotros vimos la oportunidad de tirar mano de... Mmm, Última tecnología. Eh, fui, eh, preguntamos, pedimos eh, a las empresas del sector si podían colaborar con nosotros. Se han volcado bastante. De hecho, hemos utilizado materiales de última generación, el acabado de fuera, eh, todo, productos, productos respetuosos con el medio ambiente, productos al agua. La madera en sí misma es un, un, un gran material, aunque es un poco incongruente, pero no lo es. La madera es un, un gran almacén de CO2. ¿De acuerdo, y es sostenible y es renovable. Entonces todo eso, pues, hemos conseguido construir lo que veis, la que, que está aquí. Y desde el instituto se piensan hacer, no Miguel? piensan hacer visitas de escuelas, de centros, para que los pequeños también vean lo que se puede hacer y que es un proyecto muy positivo y que por lo menos a nosotros y creo que para todo el centro va, va a reportar muchos beneficios en cuanto a eso, a, a, a formar. La part divulgativa que comentes és molt interessant, sobretot per, als, per a les generacions del futur, no? els estudiants. De... També tenim, a banda de dos professors, dos alumnes, eh, Claudio i Susana. Susana de, també del mòdul de carpinteria i mueble i Claudio d'Energies de Renovables. Claudio, no eres d'aquí, eres de, de fora, no? Buenos días, no, no soy de aquí, soy de Almería. Sí. ¿Has venido a cursar este este módulo eh, aquí al Cotes Baixes? Precisamente aquí he venido. Está un poco lejos, pero merece la pena. O sea, ¿Cuál ha sido la aportación y la experiencia que habéis tenido hasta el momento en este proyecto? Bueno, pues sobre todo, mucha ilusión ¿no? de ver cómo algo que estamos haciendo nosotros nos va a servir a nosotros como personas y porque hemos aprendido mucho también de compañerismo y de trabajo en equipo. También nos va a servir a nivel práctico, sobre todo para mí que yo vengo de bachillerato y al venir de bachillerato, lo que es el tema práctico, montaje y tal, no sabemos nada. y... He venido aquí, no sé, le he hecho la casa y sea, ha sido un resultado bastante positivo porque se aprende bastante. No es lo mismo tener un papel con la teoría que luego que te pongan en una casa y venga, hacer la instalación con todo. Es bastante divertido y sí. eh, me lo he sacado bien. Buena, una buena experiencia. No es lo mismo, Susana, como comenta Claudio, la teoría en el aula que salir aquí eh, y construir, ¿no? Con materiales ya, pues como decía vuestro profesor, materiales... De verdad, serios, una casa como esta, aunque sea un prototipo. ¿no? Sí, nosotros, la verdad es que desde el principio de curso hemos estado tocando la madera. Luego, cuando empezaron con la marqueta de la casa, nos volcamos todos muchísimo. Nos hizo muchísima ilusión y más poder trabajar algo de tal envergadura. Porque, claro, puedes fabricar una cocina, pero no lo mismo una cocina que una casa sostenible. Un proyecto en conjunto con distintos departamentos, que sabes que tu trabajo lo va a ver mucha más gente. Entonces parece que tienes que dar un poquito más de ti y que todo salga bien para que el proyecto sea finalmente pues algo grande y bonito de que la gente lo pueda seguir estudiando y trabajando porque esto es para todo el tiempo que quieran para seguir haciendo instalaciones o la solar, venir los de carpintería, hacerle el mantenimiento. La verdad es que es un proyecto a largo plazo muy bonito. dos alumnes que en el futur seran tècnics, seran especialistes de segur i podran treballar en, en, en allò que estan formant-se. arribem -se una mica cap ací -sí i ens expliques una, el, el futur o com està previst els primers sí, els, els sí. pròxims passos de la Casa Sostenible. Sí, eh, esta maqueta l'han construït els professors i alumnes de Carpinteria i Moble, el que és la casa, i la resta l'han fet els alumnes de l'ESO. A part de lo que és l'estructura, per exemple, de l'aerogenerador i el, i el termosifó, pues, que l'han fet els professors d'entre d'energies renovables, han fet tot això. Eh, és un poquet demostrar no, la idea que portàvem, no? és fer una casa en la qual s'alimente en panels solars fotovoltaics en la mateixa teula, eh, per poder aprofitar, ja que la casa està enfocada al sud-suroest, poder aprofitar tot aquest sol, a més de produir energia elèctrica en plaques solars fotovoltaiques, també podem aprofitar l'energia solar tèrmica per poder calentar l'aigua per lo que és aigua sanitària. També està previst, eh, es va fer el que és baix de la caseta, una espècie de aprofitament de l'energia de la terra per poder reforçar aquesta temperatura que fem en, eh, junt a la solar tèrmica, no? per aprofitar. A més d'aprofitar la calentor, es va posar també un tub d'acer per baix de la terra, el qual arreplega el que és el vent vinent del, del, del nord o de la zona eh, més fresca no? de, de la parcel·la i que la injecta a la casa mitjant bé ventilació forçada o bé ventilació natural, això ho veurem en el seu moment, i que refresquen no? refresque en estiu lo que és la vivenda. Una altra de les energies molt important és posar lo que és una torre en la qual tindrem un generador de miniòlica i abastisca o reforce lo que és eh, la solar fotovoltaica per a produir l'energia elèctrica. I energia elèctrica, si no es consumís tota, perquè nosaltres anem a ficar bateries per almacenar-la, la que no es consumisca en el seu desenvolupament de la vivenda normal està pensat ficar un punt de recàrrega de vehicle elèctric que això és un dels passos que estem buscant ara pues, en les empreses i en el sector de, de l'electricitat, no? a veure si podem aconseguir aquest punt de recàrrega de vehicle elèctric per a per al coll. I el eh, que faríem és alimentar-lo de l'excedent que tenim d'energia. De, d d I més avant hi ha o sigui, altres projectes no? del mateix departament, elèctric, per exemple, i Juntal de biologia o, o altres departaments, de fer el que és un, hort ecològic, no? perquè treballen tantes tècnics d'automàtica i robòtica en el seu disseny, d'automatitzar aquest hort, com la gent de batxillerat i de l'ESO, en el tema de lo que és el, o sea, un hort biològic, no? d'estudiar de, de les plantes i els tractes i, i tot el que, el que comporta. No? I és la idea, la idea és acabar-lo, fer una, una jardinat i fer un hort i que es vegi un, una casa pues, construïda no? totalment. El projecte té molt bona pinta, ja està tenint-la i sobretot el, el, que ens has comentat de futur, és dir, anar tancant tot aquest cercle d'una vivienda sostenible, no sols en l'interior, els aprofitaments energètics i després la gestió, sinó també en l'exterior, en eixer hort, en hort ecològic. Nosaltres ens queda només que donar-vos l'enhorabona, eh, seguiu treballant en aquesta línia perquè creiem que és, eh, des de l'hora del mediament creiem que és el futur fer les coses amb un sentit eh, sostenible de les coses, no? amb un caràcter eh, ecològic i bueno, animar als alumnes que seguisquen, els que ens han escoltat i ens han vist, i, i sobretot dir-vos una cosa, vos seguirem, anirem seguint el projecte, eh, anirem venint i anirem eh, divulgant allò que esteu fent que es pareix molt interessant. Enhorabona de veres. Moltes gràcies, la veritat és que eh, estem molt satisfets i ens motiva molt tant els professors com a alumnes per continuar, no? perquè està reconeixent aquest esforç i que estem apostant per una via que és vàlida. No? És, és el treballar en equip, en treballar en projectes i el treballar en algo que és viable, no? la sostenibilitat i, i el mi ambient. N'hi no? N ha que apostar per això perquè és el nostre planeta i és on vivim i, i hem d'apostar. Les ciutats seran sostenibles o no seran? Això diuen els tècnics i els especialistes. Con la qual cosa, eh, reiterar l'enhorabona a l'Institut cotes baixes a seus professors i els alumnes que han estat implicats en aquest projecte que, com he dit abans, anem a seguir i anem a fer-li tot el seguiment que necessita per a, per a divulgar aquest projecte tan interessant.